comencem un poquet parlant-vos de l'època en la que va viure la teva filla i també Finarty. Va ser en l'època de la generació del 21. Va néixer en un poble que en aquella època tenia quasi 3.000 habitants, exactament 2.942 habitants quan ells van néixer. Van passar una infància en la que van ocórrer coses o van viure coses com la primera nevada de la seva vida, la inauguració de la casana de la Guàrdia Civil, l'inici de festes de monos i cristians i coses tan importants en la seva infància com va ser la inauguració de les escoles. Després, a la seva adolescència, va viure fets com la Guerra Civil i en la seva joventut van veure tota la construcció de lo que seria el nou centre parroquial, la biblioteca i també un lloc emblemàtic per a tota aquesta generació com podia ser la construcció de l'ensanche. Són vídeos com els que veuríem avui en dia i fotos de tots els xiquets que s'ha pogut arreplegar d'aquella època. Que disfruteu de moment el vídeo. Y una gargantilla de coral, y una cadenita de oro fino, y una piel azul de... Ens encantaria tindre avui així a Finarty, però com sabeu, amb els seus 95 anys, la dona no està per a molts moviments i es cansa fàcilment. Entonces, avui tenim així a Agustín. Tots els que coneu a Josefina Ortiz o Fina Ortiz, sabeu que va ser una dona adelantada al seu temps, una dona forta i perseverant. Bueno, una dona que és forta i perseverant, perquè continua amb els seus 95 anys donant... Gràcies a tots per estar així, evidentment, en un homenatge a una persona que ja l'ha sigut prou important per a tots vosaltres, inclús també per ma mare, per la seva amistat en Pepica. Perdoneu, estic un poquet emocionat perquè veuré les fotografies de gent d'ací d'Ayalo, gent que ja he conegut, i en acabo de parlar, evidentment, i veuré també a ma mare, evidentment m'ha emocionat un poquet. Ara es clavava molt en ella, perquè li dia que del port de l'Olleria pa quasi ell era el marit de Fina Ortiz, però que passar del port de l'Olleria pa cavalls ja era la dona de Ferrer Camarena, i de veres. M'han contat, va ser la primera dona que en València va tenir la carne de conduir, o sigui que això ja demostra com era Fina Ortiz. I Fina Ortiz era amiga de les amigues, ho ha demostrat sempre, sempre ha estat ahí per les seues amigues, sempre que parla i s'allarga. Ha sabut clavar-nos en la vena aquesta injecció d'amor al poble. Portar una família tenia una frase sempre en mente i la dic en castellà perquè en valencià no me la sé, però sí que me la sé en castellà. Casa limpia que albergar, pan tierno para comer, un libro para leer y un Cristo para rezar. Ese era el signo de Josefina Ortiz. Gràcies a tots. El que creia, i molt curiosa. La teva Pica va ser un model de dona a seguir, avançada al seu temps, amb una ment completament oberta, que moltes voltes costava creure que tenia 90 i pico anys quan tu la senties parlar. Jo simplement de la tia Pepica voldria dir més que res és que va néixer en una família de 7 germans. El més important, ella és que estava orgullosa de seus pares, Salvador, que Salvador ella sempre parlava molt bé, perquè ella deia que el coneixien com el gitano blanco valenciano, perquè era tratant per a ella era un nom que dia molt perquè era una escritura. Sobretot, el que més ha disfrutat ella és de fer coses per al poble i treballar per al poble i orgullosa del seu poble. Ella i inclús la seva germana Amparo, tinc una anècdota de la seva germana que la contava moltes voltes, la seva germana Amparín, que estava casada en Moixent. Un dia l'home era un treballador, el tio Vicente, anava
un dia li diu, Amparo, agarra els xiquets que se n'anem al poble, allà. Ella loca, enseguida, ella agarra la maleta, els tratges, els tacons, xiquets, pugeu al cotxe. Quan està en el campello, se'n recorda, Vicente, que s'han deixat a uno. Va pujar-hi Delfonso, Vicente, Amparo, i quan se'n recorda, Cristóbal, se l'havien deixat en la cuna, que tenia 5 mesos. Sobretot en la nostra família, volia contar una anècdota també, n'hi havia 3 futbolistes, uno que avui és retorn, José Manuel, que li agradava molt jugar al futbol, i quan jugava a futbol i després el sentien missa, diu, este és el retorn. Quedaven tots en qui era el retorn. I després en ma casa estaven els 2 germans meus que eren futbolistes, volien ser futbolistes de primera, era el meu germà Salvador i el meu germà Alberto, que eren molt bons futbolistes, però tenien un problema, tenien ulleres. I entonces, dia sí, dia també, trencaven les ulleres. I quan no aplegaven a sopar, s'aplegava a l'hora de sopar i no aplegaven, ahí estava la tia Pepica, que venia primer ella i després venien ells, darrere, perquè allí estava el tio Juan, enseguida en la corretja, a tirar-los a uno i a l'altre. I el record, per mi, el que més queda, jo vaig tindre el privilegi en els meus cosins, en tots els meus cosins, de que vaig poder disfrutar més d'aquella per les circumstàncies de la vida. Cada un ens tocava, tots anem treballant, tots anem esforçant-se i vaig disfrutar més d'ella. Un vídeo un poc més curtet que l'altre, vegem el vídeo i després ja anem tancant l'acte. Quan venien els músics, es repartien per les cases i el tenien gitant-se, almorzant, dinant i sopar, i gitant-se de nit. 3 o 4 dies, els predicadors anaven a cal senyor retorn, però portaven els millors predicadors d'Espanya. Bona nit. Encara que els meus companys han dedicat unes paraules relacionades a Josefa Colomer, en primer lloc voldria agrair, en nom propi i en el de la corporació municipal, l'ajuda i l'interès de totes aquelles persones que han fet possible l'homenatge de Josefa Colomer, primera bibliotecària de Llano de Malferit, que avui ens reunim, i especialment als veïns i les veïnes que han participat en l'ajuda del muntatge de l'exposició Josefa Colomer, la generació de 1921, i que ens ha permès recuperar i conèixer la vida i els costums de tota una generació. Segons Josefa Colomer Sánchez, ella es definia com a filla d'una generació que ha viscut i ha treballat la terra, el clima. Des de la Regidoria de Cultura hem volgut, mitjançant aquest acte d'homenatge, contribuir al reconeixement d'aquesta dona sàvia, respectuosa, voluntariosa, que estimava els llibres, les històries i la lectura. Pepica ens va deixar en l'any 2016, però estic segura que el seu record i la seva empremta estarà sempre entre nosaltres. M'agradaria dir que des de la Regidoria de Cultura convidar-los als actes de la Setmana de Lectura que tindran lloc el 25 al 28 d'abril i que està dedicada a la figura i al record de Josefa Colomer Sánchez.